Molt bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes. En pocs llocs i en pocs actes com avui es pot dir benvinguts, benvingudes, amigues i amics tots. En aquest acte d'homenatge i memòria del doctor Ramon Valls Plana. M'acompanyen a la taula el senyor Royes, el doctor Royes, el degà de la Facultat de Filosofia, el doctor Villbeny, el president de la Societat Catalana de Filosofia, el doctor Ignasi Rubiró, el rector Josep Maria Bricall i qui us parla. Té la paraula el doctor Norbert Villbeny, degà de la Facultat de Filosofia. Bona tarda a tothom. Gràcies per la presentació, senyor rector. Doncs, senyor rector, doctor Bricall, exrector de la Universitat de Barcelona, senyor Albert Royes, senyor president de la Societat Catalana de Filosofia, doctor Rubiró, senyora Mercè Soler, tothom, doncs, la benvinguda en aquest acte d'homenatge al nostre col·lega i amic, el professor Ramon Valls. Com a degà de la Facultat de Filosofia, en nom propi i de tota la comunitat d'aquest centre, ens adherim a aquest homenatge que se celebra amb el suport, i també s'ha de dir amb la comprensió, perquè ha fet una sessió, per dir-ho així, del rectorat de la Universitat de Barcelona en aquesta facultat que va ser la seva, la del doctor Ramon Valls. Per tant, doncs, reitero la benvinguda i l'adhesió a aquest homenatge a qui va ser professor nostre, professor catedràtic a partir del 1979 d'aquesta Facultat de Filosofia, cap de departament i també degà. Particularment em va donar l'alternativa com a professor en aquesta facultat quan vaig assistir a les seves classes de Història de la Filosofia com a ajudant, i no cal dir amb la inhibició, amb aquest bloqueig que al jove professor se li crea de trobar-se al costat del seu professor, del seu mestre, en el mateix lloc de l'aula, tractant de donar les seves primeres classes en Història de la Filosofia, en aquest cas, en aquell temps en què aquesta matèria s'ensenyava a diverses facultats perquè era un curs comú i en aquest cas era la Facultat de Psicologia. A part d'això, particularment, si em permeten la referència personal, doncs escoltar-lo a les sessions tanmateix de celebració de la lectura de tesis doctorals, escoltar-lo, el doctor Valls, era tot un plaer i tota una ocasió d'aprenentatge i de viure d'una manera intensa la dinàmica del pensament. Més i tot quan les seves intervencions es donaven al costat i en juxtaposició d'altres prominents professors d'aquesta facultat, sense menysprear els noms que no citaré, però recordo perfectament i amb gran goig aquelles ocasions en què juntament amb el doctor Lledó, amb el doctor Gomà, amb el doctor Mosterín, amb el doctor Canals, amb el doctor Valverde, doncs formaven part dels tribunals de tesi doctoral. Era una lliçó gran i permanent per tots nosaltres perquè la recordem, no? Com saben, era un estudiós, el doctor Valls, de la dialèctica, però també era ell mateix, com a persona, un dialèctic, com la seva personalitat intel·lectual era un dialèctic, com es va mostrar fins l'últim moment amb els seus articles a la premsa i amb la seva plena i intensa dedicació en l'Observatori de Bioètica i Dret, en el seu, concretament, grup d'opinió. Però inclús la seva mateixa figura com a professor semblava ser construïda sobre una mena de dialèctica interna, perquè ell era un professor que no dissociava entre les tres facetes del professorat, és a dir, les conegudes i reconegudes facetes de docent, d'investigador i també de gestor o director, en el seu cas, faceta també de direcció i no solament de gestió. Per una banda, era bon professor, no cal dir-ho, feia comprensibles els autors difícils i a fe que, tanmateix, Hegel és difícil, i arribava als alumnes. Ara fa poc m'he trobat amb un
antic alumne seu que no ha pogut restar a la sala, i li he preguntat què et semblava el doctor Valls. Diu, mira, després de cada classe, quan sortíem, no podíem menys que discutir de filosofia. Discutíem de filosofia, del tema que fos, però ens deixava en una mena d'excitació intel·lectual. No podíem estar-nos de discutir de filosofia. Arribava als alumnes, fonamental. El segon aspecte, el d'investigador. La seva tasca és encomiable, amb la seva diversitat de llibres, centrats la major part en la història de la filosofia moderna, i no cal dir en la figura, en el pensament de Hegel, que coneixia de la manera suprema que tots coneixem i li reconeixem, especialment amb el seu ja seminal llibre, que és en origen la seva tesi doctoral, Del yo al nosotros, una introducció a la lectura de la fenomenologia de l'esperit de Hegel, llibre que compleix aquest any els seus 40 anys, perquè va llegir la tesi que li dona origen fa 40 anys, és a dir, l'any 1971. Darrerament, els seus treballs de bioètica també mostren la vocació de recercador, d'investigador, d'estudiós de la filosofia en un sentit creatiu, com va ser el doctor Valls. A més, va exercir la gestió, i en el seu cas també la direcció, universitàries amb gran alçada de mires, i alhora amb competència, totes dues coses, afegides a la docència i també a la recerca. Com saben, a part de la gestió i la direcció, també va ser síndic de la nostra universitat de l'any 98 a l'any 2003, i recordem els seus càrrecs, a part de degà, de vicerector. Inclús hem de tenir en compte la seva aportació al que ara anomenem la transferència de coneixement, com a traductor i traductor d'obres difícils com l'enciclopèdia i la fenomenologia, amb dues de Hegel i altres obres, i també com a president de la Societat Catalana de Filosofia, en aquest sentit, va fer una aportació al que ara anomenem la transferència del coneixement. Tot això desenvolupat com ell ho va fer, amb una gran sincronització i vivint de manera vocacional les 4 facetes que acabo d'esmentar, docència, recerca, gestió i direcció, i tanmateix transferència de coneixement, doncs no és gaire habitual, és inhabitual, no dic que sigui infreqüent, però no és gaire, no és massa sovintejat que professors, professores de la nostra universitat aconsegueixin una dedicació tan equilibrada i alhora simultània de totes aquestes facetes. De manera que, afortunadament, podem dir que amb la figura i amb l'activitat que va desplegar el doctor Valls, aquesta figura eminent que va ser, es desmenteix la dita, es desmenteix el tòpic que el professor que es dedica a la gestió o a la direcció universitàries és que no excel·leix o no pot excel·lir per la seva dedicació ni a la docència ni a la recerca. I al contrari, a viceversa, que qui fa de recercador, d'investigador i és bon docent, doncs no té la proclivitat ni l'interès per dedicar-se a la gestió ni a la direcció. En el cas d'aquesta figura prominent del doctor Valls, això queda desmentit. Es va dedicar a aquestes 3 facetes alhora. No és pas fàcil en aquest sentit. Jo personalment, i com a degà, em permeto una vegada més fer memòria d'aquestes aptituds sincronitzades i de la seva eficiència demostrada entre nosaltres. Per tant, com a degà de filosofia, i acabo, és tota una obligació i un honor adherir-nos a aquest homenatge al nostre estimat col·lega, el doctor Ramon Valls. Molt bona tarda a tothom. Magnífic rector, autoritats acadèmiques i institucionals, professorat, alumnat i familiars.
Permeti-me que lamenti molt no poder ser present físicament en aquest acte solemne. A banda d'un deure institucional inherent al càrrec, la presència física de l'actual síndic de Greuges constitueix una autèntica obligació personal derivada de la relació de coneixença i amistat amb el doctor Ramon Valls. Me n'excuso. Permetin-me, doncs, que contribueixi modestament a l'acte solemne d'homenatge merescut, encertat i obligat que la nostra universitat realitza en reconeixement i record del doctor Ramon Valls per tal d'honorar i d'enaltir els seus mèrits acadèmics i personals. En Ramon pot i ha de ser recordat, com ben segur que es farà en aquest acte d'avui, per la seva actitud activa i compromesa, especialment a la nostra universitat. Pot ser recordat com a estudiant, que per cert, va obtenir un dels premis extraordinaris per la secció de Filosofia de l'any 1958, juntament amb el doctor Artur Juncosa, també futur síndic, i igualment traspassat recentment. Pot ser recordat també com a catedràtic de filosofia, especialista en l'obra hegeliana o com a vicerrector. Però nosaltres el volem tenir present com a síndic de Greuges que fou d'aquesta universitat entre el 1998 i el 2003. En aquests moments de sentiment de pèrdua i de dol, voldria saber manifestar, senzillament, però profundament, el meu alt reconeixement professional i personal per la figura del doctor Ramon Valls. I en recordaré sempre, segurament com tots vostès, la paraula, el gest, la discreció i la bonhomia. Moltes gràcies per deixar-m'ho expressar. Insisto, ya lo he dicho otras veces, pero no me parece mal repetirlo, yo no soy kantiano, yo no soy nada. Quiero decir que, como dudo de si soy valenciano o no, pues con mucha más razón no soy kantiano, ni hegeliano, ni aristotélico, ni nada. Yo soy yo y mi circunstancia, que no sé cuál és. Jo recordo en Ramon Valls, que vaig conèixer no massa aviat, el vaig conèixer a partir de les eleccions del rectorat Bricall l'any 1986. El Ramon era una persona absolutament metòdica, molt incisiva, sabia perfectament atreure l'atenció amb allò que ell estava explicant. I, per exemple, jo recordo un dia una de les últimes converses abans que ell quedés afectat per la sordera que va tenir a casa meva, perquè vam estar dinant, els vaig convidar a dinar, hi havia també el matrimoni Bricall, un altre amic meu que és catedràtic de llatí, i vam estar parlant de Wagner, de l'Anell del Nibelung, i veritablement la conversa va durar fins pràcticament les 9 del vespre i ningú se'n va enterar que eren les 9 del vespre fins que vam mirar el rellotge. És a dir, en tot el dia no havíem fet altra cosa que parlar de problemes bastant profuns entorn a aquest tema, l'Anell del Nibelung, relacionats amb la seva pròpia investigació en Hegel, perquè tenen bastantes coses en comú, i llavors, esclar, era una persona, per mi era inesgotable en el sentit que una conversa amb ell sempre aprenies coses a través de les relacions que ell era capaç de fer amb coses que potser una persona normal, sense els seus coneixements, sense la seva preparació, no podia relacionar del tot. Encara que els últims anys no he pogut tenir tanta relació amb ell com hauria volgut, perquè per raons de la meva feina jo ara passo molt temps a Madrid, doncs, esclar, aquesta relació que vaig tenir jo amb ell fa que el trobi molt a faltar. I la veritat és que sé que en aquest moment, inclús a vegades els correus electrònics que ens enviàvem, que ens feien riure tots dos i que deien coses molt serioses, jo la veritat els trobaré a faltar quan obro el meu correu i crec que haurien de trobar-lo a faltar tots.
Hegel es proposa la reconciliació de la consciència moderna, diu moltes vegades de l'home europeu modern, que és l'home conscient de la seva llibertat com un valor absolut. Soc lliure i se m'ha de respectar aquesta llibertat. Doctor Valls era una persona de moltes facetes. En el seu conjunt era una persona que el tracte amb ella era molt apassionant, perquè ell tenia una formació fonamentalment filosòfica, no? Però aquesta formació tenia dos vessants que el feien molt atractiu. En primer lloc, un gran sentit de l'humor. És a dir, en els moments més complicats i més difícils era capaç sempre de donar una fórmula o una frase que en definitiva banalitzava la situació i la feia profundament agradable i simpàtica. Aquesta idea, podríem dir, d'aquest sentit de l'humor, que sense amagar el problema i sense deixar analitzar un problema, era capaç de banalitzar-lo i en conseqüència, diguem-ne, treure-li agró, era molt interessant. Per exemple, en algun moment, quan ens topàvem que a la universitat, com en moltes coses de la vida, tothom vol que se li faci un vestit a mida, i el vestit a mida consisteix moltes vegades en fer un aparell específic per a una persona, i això suposa crear organismes, institucions ad hoc. Ell, per exemple, me'n recorda que va inventar una paraula que ens va fer molta gràcia, que és antitàcules. Ell va dir, ja ha vingut algú demanant antitàcules, i els antitàcules que eren un departament, o era un institut, o era un centre d'estudis, etc. Algú pot pensar que en aquests moments m'estic referint a anècdotes que provoquen o indiquen el seu sentit de l'humor. Jo penso sempre que el sentit de l'humor expressa molt la capacitat i la intel·ligència d'una persona, i en el cas del Ramon Valls aquesta es donava per sentat. Amb tot això volia dir que esclar, nosaltres no el vam conèixer, o no el vam tractar, fonamentalment, almenys jo, com a filòsof, perquè no ho soc, però sí que en un moment determinat veies com el seu plantejament, el seu rigor, el seu anàlisi, amb independència de qualsevol cosa, perquè era un home antidogmàtic per naturalesa, et creava un clima de tranquil·litat i de satisfacció intel·lectual que era molt interessant. Per què, malgrat tot, segueix existint l'interès per la filosofia de Hegel? Dit molt breument, perquè és certament l'últim dels grans sistemes filosòfics que es desenvolupen a la modernitat a Europa, i no solament perquè és l'últim, sinó perquè és aquell que d'una manera més ambiciosa ha assolit la difícil tasca d'assimilar tots els sistemas que l'havien precedit. Ramón Valls fue para mí un verdadero maestro. Él era un profesor y si era un filósofo, él decía que lo diría la historia, evidentemente lo era. Cuando yo vine a la Universidad de Barcelona, al principio de los años 90, le conocí en la Facultad de Derecho. Y realmente se convirtió en una figura absolutamente central en el pensamiento de lo que luego fue el grupo de Bioética y Derecho. Con Ramón acabamos haciendo un tándem muy interesante desde el punto de vista académico, desde luego para mí un privilegio poder compartirlo con él. Hacíamos intervenciones en el debate social, participábamos en los debates públicos, por supuesto en la prensa, en las publicaciones especializadas, en los libros. Y fue realmente una época enormemente creativa en la que yo pienso que lo que nosotros podíamos aportar y lo que Ramón significaba era muy novedoso en el panorama de la bioética española. Y espero que esa herencia sepamos mantenerla. Hi ha una llibertat generalment reconeguda, que està obligada a respectar una llei no donada per un mateix. D'això Kant en deia una moral heterònoma. És la llei posada per Déu, posada per l'Estat... Que ve de fora. El que Kant diu és que la llibertat humana és legisladora i, per tant, que és ella la que es dona la llei. Però es dona llei, no es dona caprici. Una de las becas que desde el observatorio se otorgan para cursar el máster de Bioética y Derecho de la Cátedra UNESCO, le denominaremos en homenaje a Ramón, beca Ramón Valls. Y creo que es importante porque Ramón era una persona enormemente próxima que siempre hacía sitio a la gente joven, que le hacía siempre sentir parte del grupo.
Y es seguro que nosotros vamos a mantener viva su herencia, sus planteamientos, su idea tan fuerte de la responsabilidad asociada a la libertad y al derecho a pensar y a decidir por uno mismo. Y esperamos que esa idea de la beca Valls pues sea un testimonio tangible de eso que verdaderamente en el grupo tenemos muy claro. El objeto estético no satisface nuestra hambre, ni nuestra sed, ni ninguna de las necesidades generales del género humano. Pero satisface nuestro gusto, satisface un juego libre, dice él, en nuestras facultades. También tiene un precio de afección, no de mercado. Yo a eso le tengo afecto. Y no me lo vendo con facilidad, por mucho que pujen. No, esto para mí. Pero aquello que constituye la condición en virtud de la cual algo puede ser un fin en sí mismo, no tiene simplemente un valor relativo, es decir, un precio, sino que tiene un valor intrínseco, es decir, una dignidad sin equivalente. Esto no se compra ni se vende. Y cuando el televisor diga que todos tenemos un precio, dígale, perdone, yo no. Sí, muchas cosas que estoy dispuesto a vender y comprar. Pero mire, queda esta. Lo curioso es que esta, aunque me la venda, no me la vendo. Porque la sigo conservando. Després de la projecció del vídeo, que per cert cal donar l'enhorabona als que l'han elaborat, té la paraula el doctor Francesc Perenya, professor del Departament d'Història de la Filosofia, Ètica i Filosofia de la Cultura. Bona tarda, amics d'en Ramon Valls. Jo no vaig tenir la sort de tenir el Ramon Valls com a professor a classe, però sí la de rebre algunes lliçons d'aquelles que no s'obliden en converses que vam poder mantenir des que ell va arribar a la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona poc després que jo comencés a treballar-hi l'any 78. Va afavorir aquest fet la circumstància que eren veïns al barri de Sants abans que ell es traslladés al pis del carrer Balmes i que es va crear una relació d'amistat entre les respectives famílies. El que vaig aprendre d'ell tenia a veure en bona mesura amb el fet que en aquells temps ens ocupàvem de temes molt propers i ja per això sol el puc considerar com un dels meus mestres. Però no es tractava només d'això, ni tampoc de tots els altres coneixements filosòfics que en Ramon Valls regalava generosament a aquell que parlava amb ell, sinó del fet que era un home que tenia idees clares en general i que les sabia explicar molt bé. Va mostrar fins al final una intel·ligència molt aguda, penetrant tant que podia ser lacerant, punyent, amb la corresponent dosi d'ironia sense concessions. Hi ha un aspecte del seu humor que no és exactament el que ha destacat el doctor Bricall, l'aspecte, diguem, una mica àcid, que també tenia el doctor Valls, amb una dosi d'ironia sense concessions i amb una
gesticulació peculiar tan seva que és una de les coses que reté més en primer pla la memòria quan el recordes i que hem pogut veure expressada també en aquest vídeo. On rebia lliçons, per exemple, sobre política i coses d'actualitat i la cosa pública en general, i de tal manera que un se sentia sovint, en parlar amb ell, confrontat amb la pròpia ingenuïtat. I en això consistia, en bona part, la lliçó que jo d'ell rebia, fins i tot quan ell no tenia raó. Especialista en Hegel, jo me l'imaginava semblant al seu heroi també en el que diré ara. Molts saben, i s'ha dit moltes vegades, que Hegel era el gran empíric, no diguem el gran empirista per no complicar les coses, en allò que el seu vol especulatiu anava sempre acompanyat d'una mirada informada i incisiva, a ras de terra, una mirada sobre el món en què vivia. Es diu que el primer que feia Hegel cada matí era llegir-se ben bé tots els diaris, i jo veia en el Ramon un personatge d'aquestes característiques o d'aquest tarannà. Fins a tal punt jo l'associava amb Hegel mateix que m'imaginava que s'havien de semblar físicament. Contemplant amb atenció avui mateix un retrat de Hegel que tenim al passadís de la facultat, he de reconèixer que aquí hi ha un cert excés de la imaginació. El rostre de Hegel no tenia, em sembla, un perfil tan agut com el que tenia en Ramon Valls. Però és clar, la imaginació, a l'hora que deforma les reproduccions exactes de la memòria, conforma el record, i jo no vull renunciar a aquest record. Molts, jo almenys, puc parlar per mi almenys, no coneixíem o coneixíem ben poc en Ramon abans de la seva arribada a la càtedra de Barcelona. Hem tingut la gran sort de poder-lo conèixer des que va arribar. Però en aquest temps he pogut comprovar fins a quin punt en Ramon era ja conegut i apreciat arreu d'Espanya o de l'estat espanyol i també a les terres d'ultramar, com se'ns digui que es vulgui dir a les terres, diguem, els països hispanoamericans. Reconegut i apreciat pel molt que va fer, i tothom ho sap, ja s'ha dit, pels estudis de la filosofia a universitats com la de Tarragona, la de Saragossa o el País Basc, a Sant Sebastià, i també, com ja s'ha destacat, pel seu llibre, que en podríem dir un llibre històric, de Lió al Nosotros, pel qual incomptables filòsofs manifesten una gratitud eterna cada vegada que els trobes. També hem d'afegir la traducció castellana de l'enciclopèdia, que és una fita i una eina fonamental en els estudis hegelians. Ens ha deixat, i al peu del canó fins al final, i ens ha llegat prou coses perquè el seu record individual i col·lectiu no s'esborri mai. Ens convé que sigui així. Moltes gràcies. Gràcies, doctor Perenya. I tot seguit el doctor Salvi Torró, professor del Departament d'Història de la Filosofia Ètica i Filosofia de la Cultura. Bé, bones tardes a tots. Jo sí que vaig tenir l'honor, a diferència del doctor Francesc Perenya, de ser alumne de Ramon Valls. De fet, va ser el primer que em va posar en contacte amb la fenomenologia de l'esperit de Hegel, en un curs, sens dubte, inoblidable com a alumne. I després, fins i tot, també va ser qui em va primer posar en contacte, per paradoxal que sembli, pels que l'hem conegut potser no ho és tant, amb un altre autor, aparentment en les antípodes, com és Nietzsche, en un curs realment molt suggerent
i que va copsar molt bé l'esperit de Nietzsche. I bé, després d'aquests primers contactes docents vaig tenir també, penso, que l'honor que fos això que els alemanys diuen el meu Doktorvater, el director de la meva tesi, que en aquest cas, no sé si per portar-la contra el mestre no va ser sobre Hegel, sinó sobre Kant, no? Però en tot cas els seus consells, les seves versions agudes, la direcció, com s'ha dit abans, de la tesi com a tal, també va ser un temps, sens dubte, apreciat, inoblidable, i en el qual un té contacte en això que podem anomenar un mestre. Pel que després, òbviament, el contacte va seguir amb una amistat intel·lectual i segurament una mica més que intel·lectual fins i tot, i per tant no tinc cap inconvenient, ans al contrari, a reconèixer que si algú puc anomenar mestre en filosofia en aquesta facultat, sens dubte va ser en Ramon Valls. En la mesura que també puc parlar pel que conec d'ell i pels nostres contactes intel·lectuals, està clar que en Ramon Valls, com ha dit ell mateix aquí fa un moment, en una d'aquestes escenes, segurament ni era kantià ni era hegelià, era en Ramon, està clar, però també és veritat, perquè l'hem conegut i puc una mica gosar dir que una mica hegelià ho era, en algunes coses. Una mica hegelià ho era, segurament en els aspectes més essencials i menys escolàstics de Hegel, la qual cosa és ser un bon hegelià, com en general segurament ho és per tots els autors de la història de la filosofia. Aleshores, com era una mica hegelià, penso que en Ramon Valls estaria molt content d'estar aquí en aquest moment, en el sentit que aquest acte és un acte, ho diré tècnicament, de l'esperit objectiu, en què una institució ret homenatge, sap retre homenatge als seus membres. Perquè, en el fons, la pervivència de la institució, encara que la institució no són els membres, la pervivència de la institució és impossible sense els membres. Està clar que en tot l'esperit objectiu sembla que té a vegades una vida independent on les institucions existeixen soles, però si no hi fóssim tots aquí i els nostres alumnes i els que han passat i els que vindran, òbviament no hi hauria institució universitària i per tant penso que és bo i honora a la institució que reconegui els seus membres i en aquest cas a un gran mestre en filosofia com ha estat en Ramon Valls. I per tant, en aquest sentit, que l'esperit objectiu segueixi viu és prova que alguna cosa fem entre tots plegats aquí. Però també volia afegir, coneixent una mica en Ramon Valls primer com a alumne, després com a doctorant i després com a amic, algú ha dit abans que era incisiu, el Francesc deia fa un moment que potser una mica més que incisiu a vegades, també era una mica àcid, jo m'atreviria a dir fins i tot en termes així molt actuals, políticament poc correcte, però ja està bé que ho fos i s'agraeix que a vegades algú sigui políticament incorrecte i en aquest sentit em permetem, per acabar aquesta segona part una mica d'aquesta breu dissertació, també ser una mica políticament incorrecte. Vull dir, la institució i l'esperit objectiu aquest que nosaltres representem és una institució docent i la docència en termes del mestre de Hegel i en termes que Hegel assumeix moltes vegades, en el fons la docència només existeix com a tal docència en filosofia, però jo diria que en totes les matèries, si és capaç de produir el següent miracle, que la llibertat d'un inciti a l'exercici de la llibertat de l'altre. Si no hi ha reciprocitat en la incitació a la llibertat mútua, no hi ha docència. I especialment en moltes matèries, però segurament en filosofia això és clau. Doncs bé, perquè hi hagi incitació mútua a la docència, i només quan hi ha incitació mútua en aquest acte educatiu és quan pròpiament hi ha docència, per tant, quan pròpiament hi ha mestre, quan pròpiament hi ha alumne i quan pròpiament fem el que fem. I dic que potser en Ramon Valls podria ser una mica política, o ara jo soc una mica políticament incorrent i políticament incorrecte, seguint l'exemple del mestre, en el sentit que anem potser també tots una mica en compte, en què certs formalismes cada vegada més imperants en les institucions docents i en aquesta institució docent nostra també, formalismes, automatismes, planificacions, paperassa, en fi, no m'extendré més, tots sabem de què estem parlant, a la que ens impliquen molts elements del context històric en què vivim, anem en compte que aquesta burocratització i formalització dels processos educatius no acabi eliminant l'únic essencial en la docència i és la trobada del mestre personal i personalitzada en els seus alumnes a classe a través de l'intercanvi de les llibertats. Jo honestament he de reconèixer, i aquí tenim el senyor rector, el senyor Degà, exrectors, que no m'incita gens a la docència, programes informàtics, programes de planificació escolar, docent, etc. I dubto que els meus alumnes això els inciti a res a l'exercici de la seva llibertat. Per tant, fent-me ressò d'aquest caràcter corrosiu, m'autoritzo a fer-me ressò d'ell, faria una simple advertència, una simple consideració general a tota la institució a la que formem parts, que la seva pervivència com a tal institució ha de perviure si hi ha mestres i hi ha alumnes, i aquí està l'essencial en aquest trobament de llibertats en reciprocitat actual, presencial
i no en altres automatismes on la seva formalitat pot acabar certament en el buit més absolut. Ramon, gràcies pel que he pogut aprendre de tu i res més. Gràcies, doctor Torró. I tot seguit el doctor Enrique Lynch, professor del Departament d'Història de la Filosofia Ètica i Filosofia de la Cultura. Buenas tardes. No me encuentro a gusto en el papel del panegirista. Hacer el encomio de alguien es el oficio de un sofista y solo logra el efecto deseado cuando se trata de un encomio, cuando la simulación del encomio es pura, lo que no es en este caso. Y como yo sentía un gran cariño y respeto por Ramón, muy por encima de la debida cordialidad recíproca que nos debemos los colegas universitarios, la verdad es que no sé muy bien cómo abordar esta breve intervención en su homenaje, pese a que creo haber dado probadas muestras de mis habilidades en la sofística. Podría ser el sofista aquí, pero no me sale muy bien, por eso estoy leyendo además. No me encuentro a gusto porque en el tiempo que dura una amistad, que a veces, como en el caso de mi amistad con Ramón, puede ser muy breve, uno nunca piensa que llegará el momento en que deberá dar crédito del afecto compartido. La filía y el eros tienen eso, que nos colman de felicidad y de gracia y así nos dan una ilusoria sensación de inmortalidad y nos hacen creer que no se terminarán nunca, pero tarde o temprano caen vencidas por la muerte. Y además no me gusta nada haber llegado a la edad en que hay que despedir o homenajear a los amigos muertos. Conocí a Ramón en los años 90. Mi primer contacto con él tuvo lugar en un cuartucho donde estaba colocada la impresora que compartíamos con otros profesores. En ese momento él se afanaba por imprimir, no sé si un borrador, pero me parece que era el manuscrito final de su ingente trabajo erudito dedicado a la edición y traducción de la enciclopedia de Hegel. Y me dedicó unos minutos para explicarme con un entusiasmo contagioso, me acuerdo que era un día, hacía mucho calor, lo que había hecho con Hegel. Fue un primer momento de afinidad espiritual, porque si bien yo no me considero un hegeliano ni un cristiano auténtico, pienso que eso es lo que se ha de ser y que esa condición era la que me hubiera gustado compartir con Ramón, porque él, a pesar de haber sido una víctima de Hegel y un arrepentido de la religión, era las dos cosas. Mi segundo contacto con Ramón fue tras una de esas aborrecibles reuniones de departamento en que nos tirábamos los trastos a la cabeza por las pequeñas miserias de la vida institucional. A la salida de la reunión nos cruzamos para intercambiar algún comentario sobre lo que había pasado. No recuerdo bien si había algún otro colega presente, igual si está aquí me puede corregir. Iba yo ataviado más o menos como siempre, es decir, como un pincel, y él me espetó a bocajarro. ¿Y tú qué? ¿Vas de boda? Recuerdo que sentí su comentario socarrón como una bofetada en la boca y pensé, qué malo que es este hombre. Y sin pensarlo dos veces, porque yo soy muy peleón, le respondí, sabía que había sido cura, pero no sabía que había sido cura obrero. Y después me escapé defendiendo mi coquetería por el lado de la estética, lo que era a todas luces una defensa muy pobre y una estupidez, porque la coquetería no tiene nada que ver con la estética. Meses después, al final de otra reunión insufrible, Ramón se me acercó y agarrándome por el brazo me llevó a un lado y me dijo, «Hey,
ven aquí tú, que se nota que no entiendes de qué va todo esto, porque vienes de otro mundo. Tenía razón. Así nos hicimos amigos. Muy pronto encontramos nuestras afinidades selectivas, que eran un poco transfilosóficas y transreligiosas, y ahora la entiendo, secretamente morales. En efecto, el núcleo de la relación de Ramón con la filosofía no era ni disciplinario, ni académico, ni erudito, pese a que él participaba de todas estas condiciones, sino la manera dramática en que afrontaba el problema moral, que entendía como reconocimiento del otro en la experiencia del respeto y la atención por el sufrimiento ajeno. En la conclusión de su libro sobre bioética, Ramón sitúa la condición humana en el medio o en medio de una tensión muy difícil de resolver entre el ideal ético y el mal que se deja ver en las relaciones personales y sobre todo en la política. Pensaba Valls con razón que la tarea filosófica no consiste en la formulación de una ética, sino en la constante reflexión entre la aspiración al bien, que es una especie de gracia, y el estado de naturaleza, por llamarlo así, que asoma siempre en la vida política. Y señalaba como signo del reconocimiento del otro el respeto como primera ley de la autonomía moral. Cito ahora su texto, un breve pasaje de su texto sobre la bioética. Dice Ramón, pensemos con todo que esta primera ley de la autonomía moral solamente la dictará en su corazón aquel que haya antes adoptado ya como máxima de su conducta particular ese respeto al otro. Y quien no haya experimentado la satisfacción que produce dar y recibir tal reconocimiento, ni tan siquiera profesará la máxima, será lobo para el hombre. Pero si ha experimentado esa plenitud que de suyo excluye el placer y la utilidad, está a punto de convertirse en persona, es decir, en sujeto moral. Yo me he sentido objeto de ese respeto y reconocimiento ascético por parte de Ramón Valls y quisiera dejar constancia y testimonio del mío hacia él aquí, aunque ya no puede hacerlo como me hubiera gustado. Gracias. Gràcies, doctor Lynch. I a continuació, el doctor Ferran Requejo, professor del Departament de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Pompeu Fabra. Bé, bona tarda a tothom. Mirin, com que no tenim molt temps, he decidit que només els explicaré una anècdota i un petit comentari relacionat amb la vida d'en Ramon. L'anècdota és simplement que quan vaig entrar a la Facultat de Filosofia, llavors teníem 17-18 anys, és a dir, que no sabíem res de res, uns quants vam decidir, bueno, una cosa són les classes, però també està bé que nosaltres ens espavilem, no? I vam muntar una mena de seminari de filosofia. Ens trobàvem normalment al bar, érem un grup no massa nombrós, d'unes 7-8 persones, vam fer una llista de textos, n'hi havia un que es responsabilitzava de presentar-la, després ho discutíem, etc. I bé, anàvem fent, que si un diàleg de Plató, que si trossos de l'ètica de Nicomen, que si no sé què de Descartes, fins que algú va proposar comentar Hegel. Sempre n'hi ha algun d'aquests grups que va d'enterat i va dir: tothom cita la fenomenologia. Llegirem la fenomenologia. Molt bé. Ja no me'n recordo quin capítol vam fer ja. Fer el pròleg i no sé quin capítol. El que havia de preparar, que no era jo en aquell moment, afortunadament, va fer una exposició que no vam entendre res. Però en el debat, quan comentàvem les coses, tots intentàvem entendre alguna cosa. Fins que algú, una mica més lúcid, deia: no estem entenent res. Vam fer un segon intent, segona part del partit, diguéssim, igual. Bé, com que no teníem més referents, ho vam deixar aquí. O sigui, Hegel ens va guanyar per 5-0, segur.
Però a l'any següent, llavors estaríem fent, no sé, tercer, això era l'any 1973 o una cosa així. És a dir, que encara estàvem amb el tardofranquisme, amb una universitat de Barcelona trista, en blanc i negre, intel·lectualment pobra. Els colors han vingut després. No només a la Universitat de Barcelona, sinó a totes les universitats. Doncs bé, una de les assignatures, que jo no me'n recordo com es deia, però això és almenys, la donava en Ramon Valls, que jo també, en fi, vaig tenir la fortuna de ser estudiant seu, no? I va ser com aquelles tempestes d'estiu que de sobte els núvols se'n van i apareix el sol. És a dir, allò de la fenomenologia es podia entendre davant de la nostra sorpresa. Temps més tard, quan ja havíem acabat, jo tenia una sospita de que hi havia coses que no s'entenien bé pel llenguatge, pel llenguatge, fins i tot amb els títols. I un dia li vaig preguntar a la Ramon, escolta, això de l'esperit, per què li hem de dir esperit? Això no s'entén, això de l'esperit. I em va dir, mira, alguns anglosaxons, això de Gait ho tradueixen d'una altra manera, ho tradueixen per ment. Si t'ajuda més dir-li la filosofia de la ment, això de la ment no és tampoc molt clar, però una mica més clar que esperit, sí. Doncs tira per aquí. I et anava donant elements d'aquests que et anava recol·locant, i allò que no enteníem en el bar 2 anys abans, bé, ho vam començar a entendre. Però un cop em va dir, quan ja havia acabat, recordo que era com el dia que llegia el que abans es deia la tesina de llicenciatura, que en Ramon estava en el tribunal, i em va dir, Ferran, estic una mica preocupat amb tu perquè veig que has començat a llegir bé Hegel i et passa una cosa pitjor que aquesta, i és que l'estàs començant a entendre. I això és pitjor perquè et pot passar el que em passa a mi. Dic, i què li passa? Què li passa a Hegel? Diu, doncs, que, bueno, al final, quan un estudia Hegel dintre del paradigma hegelià, se n'adona que ja no és ell que pensa, sinó que és Hegel que pensa a través del teu cap. I afegia cosa no massa agradable. Bé, Ramon per mi va ser una gran referència. En tota la carrera jo només vaig tenir, que no els citaré, però vaig tenir només 4 bons professors de filosofia. 4. No citaré els altres 3, però si digués que trien, quedaríem el Ramon, i no perquè estem en aquest acte, perquè després l'he tractat temps posteriors, fins i tot en els últims anys vam tenir una sèrie de col·laboracions, vam fer un article junts, d'aquest article ha sortit un llibre també junts, relacionat amb temes hegelians, però sobretot jo crec que, ja, és una mica complicat el que vaig a dir, amb això acabo, jo crec que ara estem entrant en el món, és molt arriscat dir-ho així de pomposament, m'excuso ja, però estem entrant en temps més hegelians. És a dir, jo crec que amb tot això de la globalització, etc., la crisi financera, els problemes interns de les democràcies liberals, jo crec que si es pensen en termes de Kant, solucionen algunes coses, solucionen els drets individuals, solucionen moltes qüestions, podríem dir, de liberalisme clàssic, però hi ha altres temes que no els solucionen bé i que Hegel és necessari. Estem entrant, crec, en temps hegelians perquè una de les grans qüestions que queda pendents, jo crec que és encara la política del reconeixement. La política del reconeixement, això qui ho ha pensat millor és Hegel. No Kant, és Hegel. La interacció, els drets col·lectius, el com tractem a les minories de qualsevol categoria i qualsevol tipus. Per tant, crec, en definitiva, que els temps que estem començant seran uns temps en què notarem a faltar que en Ramon no hi és. I estic segur que moltes vegades pensaré quina mala sort que no pugui tenir ja el telèfon de contacte amb el Ramon per discutir si aquesta qüestió que està passant
a Europa, a la ONU, a Catalunya, on sigui, no la pensaríem millor si utilitzéssim tot el bagatge hegelià, que de fet, en el meu cas, inicialment he de reconèixer que només em va venir del professor Valls, però que em va venir d'una manera tan explosiva i tan dita d'una manera tan planera, que això és el que m'encantava més d'en Ramon, d'una manera tan planera, et podia explicar el concepte més intrincat i abstrus de la filosofia hegeliana, que això, diguéssim, ja ho portaré, jo crec que afortunadament, doncs, tota la vida. Enfrontem temps hegelians i jo crec que en Ramon, en el nostre context, intel·lectualment, per moltes generacions, seguirà cada vegada més present. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Requejo, per les seves paraules. I tot seguit el senyor Joan de Sola, alumne de la Facultat de Filosofia. Bona tarda a tothom. Jo faré un resum del que havia escrit perquè tothom ha passat més o menys per sobre i amb més detall d'algunes qüestions que volia destacar i intentaré ser el més breu possible. Com que un no té per ofici això de parlar en públic i atès que la seva és una feina silenciosa i més aviat solitària, m'ha semblat que havia de ser el més breu i concís possible, mirar de no ataular-vos amb massa paraules. Val a dir, a més, que és com si sentís la veu d'en Ramon aquí al costat dient-me sí, lo bueno és ser breu i graciant, però sisplau, jove, tingui la bondat de ser breu, que el món ja és ple de pelmes. Com tothom sap, i és profecia, la figura del professor Valls ha estat, és i serà molt important en la història de la filosofia del nostre país. Va ser, certament, mestre de filòsofs, d'excel·lents professors de filosofia, tant d'universitat com de secundària, una bona mostra dels quals són avui aquí presents, però també ha estat, i això és el que en un acte com aquest m'agradaria destacar com a exalumne que vaig ser d'ell, un referent clau, indefugible, en la formació de persones, d'animals polítics, de ciutadans, en definitiva, que havien d'aprendre a ser nobles, crítics i responsables, és a dir, lliures. Els seus llibres, les seves traduccions, els seus articles, són tots excel·lents i imprescindibles. Fa anys que conformen un dels pilars del pensament i de la història de la filosofia a casa nostra. Es defensen sols, per entendre'ns, i no els cal cap apologia. El que la seva obra impresa, però, no reflecteix, encara que s'hi traspua, i és de justícia aquí recordar-ho, són dos trets fonamentals de la seva persona. L'enorme sentit de l'humor, que aquí ja ha estat bastament esmentat, i una idea molt helènica, molt paideica, si es vol, de la relació amb els seus estudiants, pels quals s'interessava sempre. És per això que volia fer-vos partíceps de dues mostres d'aquestes virtuts. En Ramon Valls, com sol ser-ho la gent assenyada, no era gens amics de la solemnitat. Diria que aquestes coses l'atabalaven, que el feien sentir un pèl incòmode, de manera que en un primer moment havia estat temptat, aquest matí, animós i jocandi, d'explicar-vos un acudit que ell mateix va explicar-nos a alguns estudiants al seu despatx fa molts anys, un cop que el vam anar a veure, perquè ens aclarís, no recordo ara quin principi fonamental de la filosofia alemanya del XIX. Però no ho faré. I no ho faré per dos motius. Tinc les dots iròniques i humorístiques que ell tenia per a aquestes coses, ni crec que ell l'hagués explicat públicament. El que sí faré, però, és llegir-vos una carta que va enviar a un dels seus estudiants el 23 de febrer de l'any 2000 i que ve a sintetitzar perfectament aquestes i altres virtuts de la seva persona. Benvolgut. Avui és l'aniversari del cop d'estat i celebrem també l'enèsim atemptat d'ETA. Un dia gris, doncs. Però no hi fa res, perquè escriure't em fa molt goig. A fe que volia fer un dia rere l'altre, però entre la feina i la gandoleria observo en mi una tendència de moral al gènere epistolar. Ahir al vespre vaig trobar-me la teva mare i li vaig dir que avui t'escriuria sense faltar, i així ho faig. Noi, escric ben poques cartes, ara són més aviat e-mails, però aquesta m'agrada particularment. Una estona amb tu, a Berlín, que bé.
Jo hi tinc un amor a Berlín més maco, molt més maco, que el que professo el mestre Hegel. Es diu Nefertiti, i si vols fer-me el favor de saludar-la amb emoció de part meva, te'n vas al Museu Egipci, a la Schloss Charlottenburg, i li dius hola. T'ho agrairé, no saps com. Pel que fa a Hegel, t'agraeixo la salutació que d'ell em transmets. Has tingut més sort que no pas jo. Juntament amb la Mercè, vam anar al cementiri de Dorotheenstadt, però dissabte no hi havia guàrdia ni funcionaris i no el vam trobar. A més, es va posar a ploure amb ganes i vam haver de marxar. Sobre el paràgraf 198 de l'enciclopèdia, poca cosa diré en aquest full. Tens l'article meu sobre societat civil i estat? Allí em faig una petita glossa. De tota manera, cal llegir-lo tot arribant al sil·logisme des del concepte. El judici parteix al concepte i el sil·logisme el reunifica, especificat o desenvolupat. Oh, el vers de Goethe que m'envies, que n'és de Goethe. Últimament, m'agrada dir que la deducció de les categories, la lògica a Hegel, és el mapa del cel intel·ligible. El cel sobre el qual viuen natura i mensch, natura i Freiheit, natura i Kunst, perquè és amb les mateixes paraules categories que parlem ensems dels dos mons. Ara, si m'ho permets, he de plegar, perquè em demana la sindicatura de greuges, que la gent, ai las, confon sovint amb el negociat de les caques. Quan vinguis a Barcelona, truca. La primera quinzena de juliol seré a Lima dictant un curs sobre la lògica de Hegel. Allí saben molt del mal d'altura, no a Lima mateix, però sí a Cuzco, que és fantàstic, i si els agafa, s'amoren a la bombona d'oxigen. Si la lògica de Hegel li fa mal a algú, li hauré de subministrar una mica d'oxigen intel·lectual, és a dir, una bona dosi de molt bon humor. Records d'en Gaspar, que acaba l'enginyeria superior aquest semestre. Amb una abraçada, Ramon Valls. Aquí s'acaba el paper, però hi va afegir un pòst-it meravellós que deia: postdata, estudia i prepara't bé els col·loquis del doctorat, que a Alemanya són ferotges, però sobretot no t'oblidis de viure. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, senyor Joan de Sola. I tot seguit el doctor Josep Terés, catedràtic de la Facultat de Medicina, Hospital Clínic i Provincial de Barcelona. Un rector magnífic, autoritats acadèmiques, components de la taula, família del Ramon Valls, senyores, senyors. Quan la Mercè em va demanar que participés en aquest acte d'homenatge i memorial del seu marit, el professor Ramon Valls, el primer que em va passar pel cap va ser la por de no poder assolir l'alçada intel·lectual que calia esperar d'un acte acadèmic a la Facultat de Filosofia i, sobretot, en memòria de l'enorme figura del Ramon Valls. De manera que, la Mercè se'n recordarà, vaig dubtar una mica abans de dir-li que sí. I vaig dubtar una mica, però molt poc temps. Vaig tardar molt poc en donar-me compte que la meva resposta havia de ser positiva. Per tres motius fonamentals. Primer, perquè m'ho demanava ella. Segon, perquè tinc consciència d'haver contret un enorme deute amb Ramon Valls per tot allò que, tot i no haver sigut alumne d'ell ni company de claustre, per tot allò que he après d'ell. I en tercer lloc, perquè l'he conegut amb una faceta humana, personal i intransferible, diferent de les seves facetes de científic i de mestre que vosaltres heu conegut millor que jo. La faceta d'home malalt. Era, doncs, ben clar que no em podia negar a dedicar-li unes paraules a l'acte d'avui. Vaig conèixer el Ramon Valls, deu fer uns 12 anys, 10-12 anys, i ràpidament es va establir amb ell i amb la Mercè una relació més enllà de la millor relació que pugui establir-se entre malalt i metge. Amb cada una de les visites periòdiques, un cop parlats i entesos els temes relacionats amb la seva malaltia, començàvem una conversa improvisada sobre qualsevol tema
que per mi era una autèntica delícia i representava una alliberació de l'estrès i de la rutina de la feina quotidiana. Qui ens heu tingut la sort de conversar amb el Ramon Valls, sabeu de la seva brillant intel·ligència, del seu elaborat raonament, de la seva capacitat d'anàlisi i matització, del seu agut sentit de l'humor, que a mi em feia sentir com si estigués rebent la millor de les classes particulars, espontània, interactiva i estimulant. Teníem com un pacte tàcit. Jo prenia cura del seu fetge i la seva conversa alimentava el meu esperit, o la meva ment. Amb això va tenir més èxit ell que jo, perquè per això estem, malauradament, amb aquest acte de memorial. El seu comportament com a malalt, no cal dir-ho, fou exemplar. El seu concepte de la vida i de la naturalesa humana, tant com la seva estabilitat emocional, eren contràries a qualsevol visió desenfocada, angoixada o neuròtica de la seva malaltia. Amb la seva actitud deixava traslluir allò que els metges ens és tan desitjat i cada dia més car d'assolir, la confiança. Era un bon malalt i un malalt bo. La seva malaltia no ho era tant de bona. Quan vaig tenir ocasió, el vaig invitar a formar part del Comitè d'Ètica Assistencial de l'Hospital Clínic i allà, tant com a l'Observatori de Bioètica i Dret, i sempre que arreu el podíem sentir o el podíem llegir, on fos, el vàrem poder gaudir. Les seves dissertacions sobre la dignitat humana, la seva defensa del principi d'autonomia, la seva forma d'explicar la distinció entre la moral autònoma i la heterònoma, el seu anàlisi sobre la nostra societat i els seus mecanismes de cohesió, la contundent afirmació autonomia sí, individualisme solitari no, els raonaments per conjugar ètica i llibertat i la seva famosa expressió que aplastava qualsevol paternalisme mèdic, todos somos mayorcitos, amb què acaba el seu llibre. És l'última frase del seu llibre Ètica para la bioètica y a ratos para la política. Todos somos mayorcitos. Aquesta és una frase que jo he fet servir moltíssim quan parlo del principi d'autonomia. Totes aquestes coses, doncs, han obert les nostres ments, han donat aquest bany d'humanisme del que a voltes anem tan mancats els sanitaris, absorts amb aspectes científics i tecnològics de la professió, i ens ha ofert la base racional per aplicar allò que, si bé sovint intuïem, no teníem intel·lectualment elaborat. Ramon Valls va tenir l'amabilitat de dedicar-me un exemplar del seu llibre Ètica para la bioètica y a ratos para la política, amb una dedicatòria generosa envers a la meva persona. Si jo hagués arribat a temps a dedicar-li un llibre, amb ell, la meva dedicatòria hauria estat a un home savi, a un home bo, a un home lliure, a un home generós i a un gran mestre. Gràcies. Gràcies, doctor Terés. El doctor Manuel Udina, professor del Departament de Filosofia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Agraeixo a la facultat que m'oferís de dir unes paraules. Em cenyiré, doncs, a 3 moments de la vida de Ramon Valls. El primer moment és el d'un record. El juny del 66, ara n'ha fet 45 anys, en aquesta facultat, quan es deia de Lletres, amb seu a la plaça Universitat, vaig llicenciar-me amb un treball sobre els primers capítols de la fenomenologia de l'esperit. I una dècada més tard, juny del 76, quan la facultat estrenava seu a tocar al camp del Barça, i vaig defensar la tesi
sobre Ernst Bloch. Al tribunal hi era el doctor Valls, que la meva tesina sobre Hegel feu que jo hagués iniciat. Residíem, tots dos érem jesuïtes, a Sant Cugat, una estreta relació personal amb ell, que preparava la tesi sobre la fenomenologia. Ell havia estat el primer que aleshores en parlar de Bloch. Davant la categoria del llibre del Jo al Nosotros, la seva tesi, vaig decidir oblidar el tema de la tesina i escollir Bloch per al doctorat. Sense les llargues estones en què vam parlar, sobretot parlava el Ramon, tant de Hegel com de Bloch, no sé si hauria fet la meva tesi. Jo no havia estat alumne de Valls, però no he oblidat la claredat de les seves explicacions, sovint il·lustrades amb imatges gràfiques, eloqüents i suggeridores, ni els seus desig i interès a comunicar a altri allò que tenia pensat i reflexionat sobre la filosofia i sobre la vida. Els qui heu estat alumnes, col·legues, coneguts o amics seus, coneixeu l'impacte que el Ramon ens deixava. El segon moment és com d'un somni. Al Departament de Filosofia de l'Autònoma, on jo havia començat la docència al 72, ens calia, tots érem PNNs, tenir un professor eminent, com ja ho era ell. Jo i un altre col·lega pensàrem de demanar-li que vingués a l'Autònoma, on podria accedir a catedràtic i fer-nos d'aglutinador i impulsor del futur acadèmic. Però un altre grup promovia una altra candidatura i se'ns avançà. Tanmateix, el nou catedràtic hi arribà a mig curs i se'n va anar a Madrid a meitat del següent. Ens va deixar penjats. Mentrestant, el doctor Valls havia anat a Saragossa i aniria tot seguit a Sant Sebastià a fundar-hi facultat. Si ell hagués pogut acceptar la invitació que mai no li arribà, la seva biografia hauria variat i la història del Departament de Filosofia de l'Autònoma hauria estat ben diferent i millor. El tercer moment és del present. Endormida durant anys per factors circumstancials, la meva relació amb el Ramon es revifà quan de febrer a maig del 2005 vaig assistir al curs sobre ètica i política que ell impartia en la Societat Catalana de Filosofia. Als meus 65 ja podia dir que també he estat alumne seu. D'aleshores ençà, els correus electrònics i els vespres amicals en què anava a veure a la casa seva han sovintejat ininterrompudament, fins al punt que vaig visitar-lo 4 dies abans del seu traspàs, bé que ell ja no va poder aquest cop comunicar-se amb mi per l'estat en què es trobava. Les visites dels darrers anys al Ramon coincidiren amb la seva elaboració, interrompuda sovint pels entrebancs de salut, del comentari a l'enciclopèdia de Hegel, la traducció de la qual havia publicat i reeditat pocs anys abans. Però aquestes visites m'eren alhora ben diferents de les antigues converses amb ell. Ara, a casa seva, anava coneixent el seu entorn familiar. L'esposa, Mercè Soler, i llurs fills, la Raquel, el Gaspar i la Sandra. Era descobrir tot un altre Ramon, obert a llur amor i tendresa pacients i sostingut per aquests amor i tendresa. I fins i tot vaig poder descobrir llur joiosa sorpresa quan el miraven, assistint també ells a algunes d'aquestes visites, anècdotes de la vida de l'espòs i del pare, de les quals dona i fills no havien tingut abans ocasió d'assabentar-se. A ells també ens els ha deixats el Ramon, a part de la munió de coses que, com a professor Vallsplana, ens ha legat. El seu Hegel, de la fenomenologia i l'enciclopèdia, la seva docència
i la seva visió de l'ensenyament, de l'ètica i de la bioètica. Gràcies. Gràcies, doctor Udina. Tot seguit, el doctor Albert Royes, secretari del Comitè de Bioètica de la Universitat de Barcelona i membre de la Junta Directiva de l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona. Bé, benvolgut rector, degà, doctor Bricany, doctor Rovira, amigues, amics. He de dir abans que res que la Maria Casado, que havia d'estar avui aquí, es troba en aquests moments al Brasil, on, juntament amb altres companys de l'Observatori de Bioètica i Dret, estan impartint cursos organitzats per l'Associació Iberoamericana de Bioètica i el Consejo Federal de Medicina d'aquell país. Però ja l'heu pogut escoltar en el vídeo projectat. Ens hem trobat, Ramon i jo, quan anys després de que jo m'hagués incorporat com a professor d'ètica mèdica i de bioètica a la Facultat de Medicina de la nostra universitat, vàrem organitzar, sota l'amable direcció de la Maria Casado, el màster en bioètica i dret el 1994, primer i després l'Observatori de Bioètica i Dret el 1998, atenent la invitació expressa que en Mario Rubiralta d'instal·lar-nos al parc científic que aleshores s'estrenava. I en Ramon va incorporar-se com a professor del màster a la segona edició, l'any 96, i des del primer moment al grup de l'Observatori. Quan el 2000 jo vaig presentar en un dels seminaris periòdics de l'Associació de Bioètica i Dret, de la qual ell va acceptar de ser-ne soci d'honor, una ponència sobre el molt conegut llibre de Beauchamp and Childress, Els principis d'ètica biomèdica, que acabava de traduir a l'espanyol l'editorial Masson. En el debat posterior, en Ramon va dir més o menys: he de felicitar el ponent perquè ha posat claredat allí on no n'hi ha. Venint de qui venia, només puc dir que aquesta frase tenia un valor molt especial, perquè ell sí que en sabia de fer clars els conceptes més abstrusos i d'exposar de la manera més intel·ligible pels alumnes no versats en la terminologia i les qüestions d'ètica i de filosofia, els plantejaments i els textos de Kant sobre l'autonomia moral, per esmentar-ne només un exemple, com s'ha dit. Tots els alumnes que han passat pel nostre màster, primer de manera presencial i després llegint els seus textos online, han apreciat de manera particularment especial les seues classes, magistrals en el millor sentit de la paraula. Alguns d'aquests materials els hem reeditat i aplegat en el número de setembre de la nostra revista de Bioètica i Dret en format digital i d'accés lliure que li hem volgut dedicar i que podeu trobar al nostre web. Ell em deia, una vegada, que els filòsofs de professió són sobretot especialistes en resums. Prova del seu sentit de l'humor, és clar. En el seu cas, si més no, això no era veritat. Però la seva modèstia i la seva humilitat, del tot exagerades, li feien dir també que ell no era un filòsof, que només era un professor de filosofia especialitzat en alguns autors que li agradaven. Mentia. En Ramon era realment un filòsof de cap a peus. Algú que no només sabia traduir els altres filòsofs, sinó que construïa la seva pròpia filosofia, com bé es pot veure en els textos que conformen el seu llibre, que el professor Teresa ha esmentat fa un moment, Ètica para la política i Ètica para la bioètica i Erratos para la política, que va publicar Gedissa el 2003 i la lectura dels quals us recomano si és que no els coneixeu. En Ramon, juntament amb la Maria Casado i el Josep Egozcue, traspassat ja el 2006, varen constituir a finals dels 90 el primer grup d'opinió de l'Observatori de Bioètica i Dret, publicant una breu i valenta nota de premsa que amb el títol ja ho deia tot, Free Dr. Kevorkian, i amb el contingut de la qual jo em vaig solidaritzar immediatament. Després, quan jo vaig coordinar els documents de l'Observatori sobre les voluntats anticipades el 2001 i sobre l'eutanàsia el 2003, i ens trobàvem amb dificultats per trobar la frase precisa, aquells mots que buscàvem per expressar amb la major claredat allò que volíem dir, allò que volíem defensar. Jo sabia que sempre podia comptar amb en Ramon.
Sempre li vaig agrair de tot cor el seu ajut i el seu bon saber fer. Gràcies encara, Ramon. Gràcies, doctor Royes. Doctor Ignasi Rubiró, president de la Societat Catalana de Filosofia de l'Institut d'Estudis Catalans. Doctor Rubiró. Moltes gràcies, senyor rector, familiars, Mercè, fills, autoritats, professors, amigues i amics. El doctor Valls va ser per la Societat Catalana de Filosofia una peça fonamental. La seva col·laboració amb la nostra entitat va durar més de 27 anys. De la nostra institució en va ser president, en va ser conseller de presidents posteriors, de vicepresidents, consellers, de juntes rectores. En va ser també conferenciant de diversos grups d'estudi de la nostra filial. Va ser professor convidat per la inauguració de diversos cursos. En va ser professor per impartir conferències inaugurals o de clausura de congressos, de col·loquis, de jornades científiques d'estudis, i en va ser també membre de comitès científics de les nostres publicacions i de congressos. Finalment, va ser president d'honor del primer Congrés Català de Filosofia. Dels punts que ara els he esmentat, els en vull fer alguns elements a destacar d'aquests punts que els deia. Com a president, la nostra entitat es va trobar amb una dificultat que ara intentaré explicar i resumir molt ràpidament. La nostra entitat va néixer el 1923, però acabada de néixer, la situació del país va fer que fos prohibida al cap de pocs mesos. La dictadura de Primo de Rivera va prohibir les activitats de la Societat Catalana de Filosofia i de l'Institut. I van quedar en suspès aquest treball durant 57 anys. Va reprendre la seva activitat a la Societat Catalana de Filosofia gràcies a persones com el doctor Valls, que van creure que en aquell moment calia apostar també per l'Acadèmia Nacional i que la nostra Acadèmia Nacional tingués uns estudis filosòfics de nivell. De manera que a l'any 80, 26 personalitats, algunes de les quals es troben aquí a la sala, juntament amb en Ramon Valls, varen constituir la segona junta rectora. President en va ser el doctor Eusebi Colomer. Durant aquell temps, Eusebi Colomer en va ser durant 2 anys de president i l'any 82 va deixar la presidència i la va passar a Josep Maria Casamiglia. Però amb una situació realment precària, perquè pocs mesos després, ja el mateix 82, va morir Casamiglia. De manera que ens vam trobar amb una societat que s'estava construint. Aleshores, Ramon Valls va agafar la presidència, que va durar fins a l'any 85. Gràcies a aquelles posat en clar que va fer en aquell moment el doctor Valls, hem heretat d'aquells moments el treball rigorós en els textos. Fins i tot l'estructura organitzativa, amb història de la filosofia. També ens va al·legar el que seria l'interès d'estar oberts a altres institucions que fos allà on fos, tinguessin connexions en el món de la filosofia. Com a conferenciant, els voldria destacar ara alguns dels textos publicats que jo crec que junts formen part d'un volum que un dia o altre s'ha de publicar. Per exemple, un text espectacular és El principi de no contradicció amb Hegel, publicat a l'Anuari l'any 94. Un altre text que cal la pena llegir és D'una vegada més, per què filosofia?, que és la lliçó inaugural del curs de l'any 95-96. Com a professor que obria i tancava jornades, congressos, col·loquis, cal la pena destacar totes les seves intervencions als col·loquis de Vic, l'any 96, 97, 98 i el 2003. Observin que 96, 97, 98, Ramon Valls obre
un any, tanca el següent, torna a obrir i observin, els llegeixo quines són les seves intervencions, perquè veuran que es teixeix un fil. La primera lliçó és ciutat i llei. L'any següent, llei i legalitat. L'any 98, llei i cultura. De manera que si seguim aquests textos, passem de la ciutat per la llei, per la legalitat, per la cultura. I l'últim text publicat, el 2003, bioètica i salut. És a dir que, si fem així, anem veient el transcurs intel·lectual d'un filòsof que comença parlant de la ciutat per acabar en els problemes reals del seu temps i del seu moment, que és la bioètica i la salut. Llegits tots aquests textos, jo hi veig uns fils conductors que ara els voldria resumir molt ràpid. Primera, i una qüestió que ha estat dita ja repetidament, la seva insistència repetida en treure's l'etiqueta de hegelià. Es nota que no vol ser classificat com a hegelià, però sí com un lector de Hegel. I per què no vol ser hegelià? Ho ha dit. Diu, Hegel és una bona entrada a la filosofia, ara veuran un text, però n'hi ha d'altres. I el que hem d'aspirar no és a ser especialistes en un filòsof, sinó a filosofar. Mirin, quan abans els deia que hi havia un text realment brillant, al principi de no contradicció amb Hegel, el tema pot espantar, però fixin-se la claritat en què a les primeres paraules ell diu, però vull declarar d'entrada que a mi Hegel m'interessa, com d'altres filòsofs, no per ell, sinó per la filosofia. Els herois del pensament, com diu Hegel, són sempre una bona porta per accedir a la filosofia. I Hegel, que no és certament l'únic accés disponible, tampoc és la pitjor de les portes per endinsar-se a la meditació filosòfica. Dit d'una altra manera, a través de la història de la filosofia, el que pretengués filosofar. Jo crec que això és el que el doctor Valls ens intentava encomanar, i ho feia, en els alumnes que assistíem a les seves classes. Les seves classes eren classes de filosofia. Un altre punt important que en la lectura d'aquestes lliçons publicades del doctor Valls és aquesta, que la lectura dels filòsofs és propedèutica, ensenya, i ensenya a parlar del present. I aquest seria potser l'últim punt. El viatge que es fa per la història de la filosofia és per parlar d'ara, és a dir, de la bioètica, que és l'últim text seu publicat a dins dels col·loquis de Vic. Vull acabar aquest record i, en realitat, l'agraïment, tot fent memòria d'una intervenció entranyable, no escrita, sincera, amb aquest punt d'ironia que ja s'ha dit, humil, amable i esperançada, que va fer al primer Congrés Català de Filosofia. No n'existeix el text, però què en recordem ara, el 2007, en aquella seva intervenció a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans, que ens proposava seguir treballant com si fos el primer dia per una filosofia. Per una filosofia, deia, oberta a tota la humanitat, i repetia, oberta a tota la humanitat. A les portes de la celebració del segon Congrés Català de Filosofia, aquesta vegada a Sueca, la seva memòria ens segueix sent un estímul. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, doctor Ignasi Rovira, i tot seguit l'excel·lentíssim senyor Josep Maria Bricall, rector de la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies, rector. Mercè, Gaspar, amics, rector. Bé, he sentit tantes coses d'en Ramon aquesta tarda que a mi se'm fa difícil fer-ne una de molt específica. Però és veritat que tots agafem de la persona que coneixem allò que més ens ha interessat o allò amb el qual hi hem treballat junts. Jo per conèixer el Ramon m'imagino que devia ser el començaments dels 60. Ell estava a una editorial i em van encomanar un treball d'introducció dintre d'un conjunt de temes que s'havien fet per fer una enciclopèdia, que en el cas meu, sempre soc original, era d'economia.
El vaig conèixer llavors. Estava situat al passeig de Sant Joan, al final del passeig de Sant Joan, abans que canviés el seu nom, quan ja començava el passeig de Sant Joan a convertir-se en un nom indigne, General Mola. Llavors, en allà recordo que vam estar parlant sobre algunes qüestions, no? I ens vam fer bastant amics. Amics, potser encara no, utilitzant el sistema templà. Diríem que havíem superat els ser saludats per començar a ser coneguts. L'amistat ens ve després, perquè l'amistat sempre és quan una petita amb una altra persona un temps. Perquè viure, en gran part, és patir bastant, hem de ser clars. No amb coses insalvables, com deia fa un moment el doctor, però sí fonamentalment amb altres qüestions. I això es va produir sobretot a l'època que vam compartir feina en el rectorat de la universitat. Quan em vaig presentar per rector, de fet, jo no havia participat mai en res de la vida universitària i em va semblar que hi havia dues persones que, en estar disposades a compartir feina, podien representar com a avals del que anàvem a fer. Un és l'Abel Mariner, que està aquí, perquè era degà de farmàcia, i l'altre també era un altre degà que havien sigut elegits per unanimitat, tots dos, sembla, que era el Ramon Valls. Ramon ja el coneixia d'abans i vam parlar. Des d'aquell moment fins pràcticament uns 15 dies abans de morir, no, potser una mica més, perquè va ser abans que jo anés fora, doncs vam estar parlant bastant. I realment em dóna la sensació que la relació era una relació recíprocament molt travada. Perquè Ramon tenia una capacitat extraordinària de definir situacions. Jo recordo que ell va ser rector, va estar vicerector en aquella etapa els 4 primers anys i va decidir clarament que passat aquests 4 primers anys plegaria, ja en tenia prou. I me'n recordo que el dia que vam fer el canvi, en el qual també hi havia en Joan Jofre, que aquell dia també deixava l'equip, va fer unes paraules molt breus, com sempre les feia. Era un home que no es feia pesat quan parlava en públic, cosa que sempre és d'agrair. I va fer una comparació molt maca, no? Això és un tren que ara està en una estació i aprofitant que hi ha una estació baixem uns quants i uns altres pugen i el tren segueix. La recordaré sempre, la forma on ho va dir. Hem parlat avui de les gesticulacions de Ramon Valls. Jo abans tenia unes gesticulacions intraduïbles, intransferibles, i tot el cos funcionava, no les mans i els braços, tot el cos es movia en funció de les paraules que deia, i això era una capacitat que no tots tenim, sortosament, perquè si no l'espectacle seria terrible, no hi cabríem amb les sales, per exemple, no hi cabríem en els llocs. Llavors, això ho feia bastant... Doncs aquesta expressió la recordo molt bé en aquell moment com ho va dir-ho. Després, durant aquell temps, ens trobàvem molts problemes, no cal dir-ho, no? Però Ramon, també s'ha dit aquí fa un moment. En realitat, tota la nostra societat i la universitat n'és un lloc privilegiat. Tenim una certa capacitat en fer complicats els problemes senzills. Però a vegades hi ha problemes complicats, també es donen aquest fet. Ramon tenia la gran capacitat que els problemes complicats, a partir d'un cert moment, els resolia d'una forma senzilla i donava una fórmula concreta en la qual tota aquella gran complicació es produïa d'una manera. Jo ara estic pensant en una cosa que potser no li agradaria que digués, però és que a mi em va fer molta gràcia. Diu, un dia, en un claustre que va haver-hi, ell va fer unes referències a la reforma dels plans d'estudis. I va dir, com diu el filòsof, pensem en les estrelles i les mirem, però en el fons tenim problemes molt més quotidians de butxaca. Jo no sabia mai quin filòsof ho havia dit i li vaig dir, Ramon, qui és el filòsof aquest? Diu, jo. Aquesta és una expressió molt típica seva, jo la recordo molt bé perquè, esclar, esperes qualsevol cosa menys aquesta, no? Hauria pogut dir, no me'n recordo qualsevol cosa, diu, no, jo. I a més es trobo que estava molt ben pensada i molt ben dita, etc. Aquestes coses eren molt típiques seves. Però hi havia algunes altres divertides. Per exemple, un dia em diu, jo em penso que començo a pensar què vol dir això de transferir l'autonomia. Diu, què? Diu, a les universitats en aquella època es van fer autònomes, no? Diu, ja sé què vol dir, és transferir les manifestacions. És una expressió bona perquè aquells dies en teníem alguna per allà.
I, evidentment, suposo que el que dèiem fa un moment, el patir és el que et fa ser savis, com deia Wagner, que abans ha sortit ja. I a mi em dóna la sensació que això és una cosa que es produïa bastant en el seu cas. N'hi havia altres que no les explicaré. Tots recordàvem l'altre dia, no?, la forma en què ell es va explicar en una conferència que va anar de filosofia a Líbia i que, per cert, va presidir a l'última sessió Gaddafi. I la forma que ell explicava la manera de comportar-se de Gaddafi era un espectacle realment difícil de ser reproduït, no cal dir-ho aquí perquè no teníem la gràcia d'ell, però era una cosa que suposo que en aquella època vam sentir-li dir, el recordarem molt bé. I tantes altres, per exemple, les expressions alemanyes dels treballadors espanyols quan anaven allà, etc. N'hi havia moltes d'aquestes qüestions, que no les passaré a dir totes perquè no acabaríem mai. Però aquesta capacitat de voler tenir, aquesta capacitat de dir coses complicades però senzilles, està clar, en algun moment apareixia com una persona ingènua. I els articles que ell feia en els diaris eren d'una certa ingenuïtat. Donava la sensació de ser una persona ingènua, perquè eren coses senzilles, dites d'una manera que la gent es fa molt complicades, amb expressions rares. I aquesta ingenuïtat dona origen a una altra cosa que era molt típica seva. No l'hem dita, però jo crec que ell era un home de gran capacitat d'explicar o de fer notar les paradoxes de les coses. I, naturalment, el sentit de l'humor, la seva ironia, que moltes vegades era àcida. Aquesta del vestit de boda és sensacional. Vull dir que, a més, en un moment que vostè l'estava dient, el veia. No? El veia perquè és una expressió típicament seva d'això. I a mi em sembla que aquesta és una característica molt especial i que tots recordem bastant d'aquelles vegades. Aquesta extraordinària capacitat de simplificar i de posar exactament en una petita frase l'essència del problema. Tal vegada això devia ser filosofar. Potser sí. Llavors, aquí ens passa una cosa, no?, en alguns. Quan un es fa gran, se n'adona que això d'estudiar, analitzar, escriure i publicar està molt bé, i suposo que està molt bé per poder fer després una altra cosa, perquè si només es queda aquí no funciona. I aquesta cosa és una mica les coses que ens ensenyava en aquell moment el que vam compartir amb en Ramon. L'altre dia estava mirant una cosa i pensava, això que explica aquest autor, no sé si és veritat, però és tan coherent que segur que és veritat. Això, que és tan poca solta, és bastant cert. I en allà, segurament, durant aquells anys, una mica la feina que ens tocava fer, de la qual el Ramon excel·lia, era a veure si una proposta o una idea era prou coherent, si es resistia la compatibilitat dels seus elements. I després, si es podia ser, evidentment, aquesta idea, una idea portada a la pràctica, perquè si era molt coherent, segur que ho podia ser-ho. Per fer això, es necessitava això que s'ha dit també aquí, un gran esperit crític, un gran esperit capaç de posar en dubte amb un mateix. S'ha dit fa un moment, també aquí, amb això estic totalment d'acord, Ramon Valls era un home políticament incorrecte. Incorrecte fins al final, amb tot. En una societat com la que vivim, en la qual jo no sé si tindrem un temps hegelià, i no sé ben bé això què vol dir, perquè no en sé. Però, de moment, estem en un moment bastant dogmàtic en la vida pràctica. Hi ha una sola manera d'entendre la política, una sola manera d'entendre el nacionalisme català, una sola manera de fer l'economia, no cal dir-ho, que disbarats que s'estan fent. I això, per mi, és d'un empobriment total. Ramon, amb tot això, tenia unes idees totalment heterodoxes. I això, per mi, el feia profundament atractiu. Persones així no abunden, però precisament per això es troben a faltar. En l'economia diem que una cosa que abunda no té preu, es regala. Quan una cosa és escassa, té un preu més elevat. Aquest és el motiu pel qual avui l'estem homenatjant. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies,
doctor Bricall, Mercè i fills, amigues i amics del professor Ramon Valls. Aquesta avui és l'aula magna de la Universitat de Barcelona. Les sentides paraules que acabem d'escoltar dels companys i amigues del professor Ramon Valls són la mostra que va deixar una empremta. I la seva personalitat i el seu treball és el que fa que tots nosaltres estiguem aquí reunits amb aquest emotiu homenatge. I clar, i mentre vas escoltant, com ara comentava el rector Bricall, no pots deixar de... no pots evitar que et vagin passant les imatges de la teva vida que vas compartir en alguns moments amb ell. I remuntaré a l'any 70, l'octubre del 70, perquè en aquells temps el curs començava el mes d'octubre, cap a meitats d'octubre. A l'octubre del 70 vaig tenir la primera classe de filosofia i el primer professor va ser en Ramon Valls. Per cert que aquí hi ha el professor Pere Lluís Font, que també, doctor Pere Lluís Font, que també va ser un d'aquests primers professors. I recordo el primer treball que va posar, la primera classe, ens va posar un treball, o sigui que es va anticipar a Bolònia, ja practicava l'avaluació continuada, i que veig, ara ho ha recordat el doctor Rovira, que el 95-96 seguia fent la mateixa pregunta i ens va preguntar als estudiants, diu, per què la filosofia? I quan deies, i què ens està preguntant? No, escolti, per què la filosofia? Per què la filosofia? Volguem dir, i vostè què fa aquí? I realment, doncs ja començaven bé. Podríem destacar d'ell, ja s'ha dit tot, però m'agradaria destacar el seu compromís en la universitat. Perquè, si ens fixem, tota la vida de Ramon Valls ha estat dedicada a la universitat. Fins i tot quan es va jubilar. També estava dedicat a la universitat a través de l'Observatori de Bioètica i Dret. I va estar, i també s'ha dit aquí, va estar vinculat íntimament, dedicat a la universitat amb totes les activitats que composen el treball universitari, que és la docència, la recerca i també la gestió i el govern, perquè la universitat, en virtut d'aquesta autonomia, i que per molts anys, i que no només sigui per les manifestacions, en virtut d'aquesta autonomia, doncs s'autogestiona, diguem-ho així. I el professor Valls es va dedicar en cada moment a les diferents etapes a exercir una labor de gestió i de govern, com aquí també s'ha recordat. Va ser secretari general i també, ja sabem, va ser síndic de Greuges, a part de vicerector i degà. També cal destacar el seu paper com a fundador de la Facultat de Filosofia de la Universitat del País Basc el 78 i la introducció dels Estudis Universitaris de Lletres a Tarragona. Una altra idea que m'agradaria destacar, a part d'aquest compromís seu a la universitat, és que va tenir una perseverant dedicació a la docència. Qui no ho conegués, el doctor Valls, veient el vídeo que avui se'ns ha passat, veu que és un excel·lent professor. És que et quedaves bocabadat escoltant-lo, amb les seves, acompanyant les seves paraules, amb la seva gesticulació, formant un tot, realment veies que estaves davant d'un gran professor, davant d'un gran docent que, a més, pensava. I el rector Bricall ho ha dit,
era una persona políticament incorrecta. Era una persona difícil de seguir, perquè ell, com a docent, com a conferenciant, com a expositor, et convencia, però deies, no el puc seguir, perquè t'estava marcant, assenyalant un camí que la comoditat del nostre temps feia molt difícil que tu. Per tant, et plantejava no el principi de no contradicció, sinó una contradicció. Dius, m'agrada, estic d'acord, però no segueixo. I recordo, i el president de la Societat Catalana de Filosofia n'ha fet esment, a uns col·loquis de Vic, en una d'aquestes conferències sobre la llei, que va dir, i això ho he repetit moltes vegades, va dir, no sé si s'estava debatent l'Estatut, alguna llei aquí a Catalunya, i deia, polítics, deixeu-vos de fer lleis que després sou incapaços de fer complir. Perquè una llei que no s'arbitra amb mitjans per fer-la complir és un sermó. Per tant, polítics, deixeu-vos de fer sermons. Se l'ha seguit, se'l segueix? No, se segueixen fent lleis, lleis orgàniques, que després, doncs, resulta que la seva aplicació, si s'aplica, és igual, acaben sent sermons. Amb ell recordo una visita que vam fer a casa seva amb el doctor Jordi Sales, que voldria avui tenir aquí present, també perquè la seva relació amb el professor Valls va ser intensa, i vam anar un dia a casa seva per demanar-li que acceptés la presidència d'honor del primer Congrés Català de Filosofia. I ell, en aquell moment, ens va dir, escolta, poseu-vos simètricament, un aquí, i no en parleu els dos alhora. Per què? Perquè diu, no en parleu els dos alhora, la qual cosa va ser una mica complicada perquè tant el doctor Sales com jo tenien ganes de dir-li moltes coses, però la principal és que va acceptar. Va acceptar aquesta presidència d'honor i va acceptar dir unes paraules com avui ens acaba de recordar el doctor Rovira. I quan un es va fent gran, realment, doncs, cada vegada dius més el que penses. No sempre, però cada vegada vas dient més el que penses. El doctor Valls això ho va fer abans de fer-se gran. Ho va fer sempre, sempre deia, acostumava a dir el que pensava. Sempre. I això ens porta a la tercera característica que també m'agradaria avui ressaltar i que ja s'ha fet en totes les intervencions, és la seva exemplar personalitat. Una personalitat, recordem el seu caminar tranquil, la seva ironia sempre present, els seus incisius comentaris en converses, llargues o curtes, que tenies, i tot això transmetia una cosa molt important i avui que té un gran valor, i és tranquil·litat i serenor al seu voltant. Aquesta persona tranquil·la tenia temps per fer front als seus nombrosos compromisos, la majoria lliurement acceptats, sense queixes i sense demanar res a canvi, això sí, a vegades rondinant una mica, però perquè es volia fer que se li insistís perquè també era humà. Professor Ramon Valls no volia ser exemple de res ni per ningú. Aquesta és una altra característica que, si repasso la relació que tenia amb ell, podria afirmar-ho.
no volia ser exemple de res ni per ningú. La Universitat de Barcelona se sent orgullosa de la seva feina com a docent, com a investigador, com a governant i com a gestor. Li agraeix profundament el llegat que li ha deixat. Hegel, filòsof al que el doctor Valls es va dedicar a entendre i a difondre el seu pensament gran part de la seva vida, assenyalava que si l'home no morís, si la mort no fos una font d'angoixa, no existiria la llibertat. És més, no existiria el mateix home. La llibertat va definir aquest home que es diu Ramon Valls Plana. I aquest home, per sobre de tot, si a mi em diguéssiu què és el que destacaria més, que amb una vida sacrificada, dedicada, com tots els universitaris i universitàries, ja sabem això el que representa la investigació, el pensament, i no diguem si es tracta de Hegel. Aquest home va tenir una família que se'l va estimar profundament. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció i per la vostra assistència. S'aixeca la sessió.